pare de la caravana de Rivera a Barcelona, aquest matí ha estat en una residència d'avis i ara està fent un acte amb dones empresàries. Veurem què opinen aquestes dones d'ell. Vostè ha vingut aquí amb Albert Rivera. Per què ha vingut a veure Albert Rivera? Porque me gusta muchísimo, me encanta cómo habla, está súper seguro de sí mismo, no se esconde de nada. Cuando le han dicho que si quería estar, ya no quería estar en primera fila como los demás, quería tener todos los ministerios. Pero todo eso es actitud. En cuanto a las políticas que él promueve, Bueno, me gusta lo del contrato indefinido, lo encuentro muy interesante. Me gusta mucho cómo habla, que está muy bien preparado. él siempre habla de los héroes anónimos. ¿Usted es una heroína anónima? No, en absoluto. Soy una fan, una fan para él. Muy bien, muchas gracias. I per aquí? Us tenen aquí molt ben tractades, eh? Us estan tractant bé aquí amb el... Què teniu, el vinet? Què esteu menjant? Risotto? Risotto, foie, croquetetes, gyozas, que són empanades d'aquestes japoneses. Feta de vi, com menjaven, i que depenien de com menjaven, votaríem o no, Ciutadans. Em sembla que votarem. Us han convençut per l'estómac, eh? Sí, i pel vi, que és molt bo. Això no se li pregunta a un periodista. Oye, una Yo cosa, sí votaré. lo que estamos tomando lo hemos pagado, ¿eh? No como a otros que se lo paga la Generalitat. I lo habéis pagado caro? Carísimo. I què n'opineu vosaltres de l'Albert Rivera, de Ciutadans? Que és l'única alternativa possible. Doncs mira que jo li he trobat una nòvia, aquesta noia que s'estava servint, que era guapíssima. Ciudadanos Abans és de l'única casar-se que miri que és Però vostè no sap que Rivera ja està separat i ara té una altra dona i té una filla, no se li acumularia la feina? Encara no s'ha casat, que hauria estat temps. No, aquesta noia que venia per aquí... La cambrera, eh? La cambrera. No sé si era la cambrera, però una tia molt maca. Rosa. Maquíssima. Doncs la seva ex i la seva actual nòvia són roses. Segurament ja li podria agradar, també. Vostè també rosa. Però jo podria ser la seva mare. No és el mateix. Puri, parla tu. Vinga, va. Salut. Per a l'Albert, que jo sempre els veig. Por Ciudadanos. Sempre miro el conill, m'encanta. T'encanta només el conill o tots els que hi treballem? Tots els que hi treballem. Tu, que també et veig, també sou. Gràcies.